El Fitzroy és una muntanya que pren el nom del capità del Beagle, el vaixell amb el que Darwin va fer la seva famosa expedició. És una paret preciosa que s'aixeca vertical enmig de la cordillera andina. Els meus pares eren escaladors i a casa meva sempre hi ha hagut una fotografia del Fitzroy penjada a la paret del menjador. Llavors per mi sempre ha sigut un somni. Els meus pares ho van intentar, no ho van poder i jo tinc aquesta cosa, aquest deure de poder-ho aconseguir. Quan la Júlia em va proposar de pujar al Fitzroy i aquest repte, doncs de seguida vaig dir que sí, perquè tenir el Fitz en el nostre currículum com a alpinistes és un somni, no? I molts companys i companyes és veritat que ens diuen que estem boges, que no ho aconseguirem. És veritat que sóc la més jove, que sóc la que menys experiència té, però també et dic que a ganes i a il·lusió no em guanya ningú. I també porto moltes setmanes entrenant amb elles, treballant amb elles, aprenent moltíssim, em sento molt preparada. Aquesta expedició que farem serà la primera cordada femenina que prova la via iugoslava, que és, de totes les que té la paret, una de les més difícils.